En este cas em sent molt honrat de poder participar en aquesta iniciativa popular. Jo crec que té que veure amb allò que dia quan érem joves estudiàvem a Pulances i parlava del punt de no retorno. Jo crec que este tancament de la televisió valenciana, la radiotelevisió valenciana, és el límit que posa el punt de no retorno en una societat a punt de ser desmantellada. Jo crec que hi ha un problema econòmic, per començar, és un desastre per a l'audiovisual valencià en una època, en el segle XXI, en la que ens diuen que la investigació i la tecnologia és fonamental. És un desastre per a la llengua, és un desastre per a l'educació, per a la feina dels xiquets dia a dia, que veuen els dibuixos, veien els dibuixos animats, inclús per a mi, que com visc a soles no practica el valencià i el sentia per Canal 9 i ara no el senc. I és també, i sobretot, un atemptat a la configuració del territori. Jo crec que el descervellat senyor Fabra, un president no nomenat per nosaltres, els valencians, que decideix una mesura com aquesta, té una responsabilitat històrica, diguem, en la desmembració d'un país que només tenia una xarxa contínua, permanent i estable, diguem, que unificava totes les coses de nord a sud, des de l'Oriola fins a Castelló, precisament la radiotelevisió valenciana. Entonces, no sé si és un problema d'inconsciència. Si fos un problema de que només li falta cervell a este senyor, pues seria un problema greu per a nosaltres, però seria menys greu de lo que jo crec que en realitat ocorreix. Jo crec que hi ha un projecte de desmantellament de la comunitat valenciana, de desmantellament cultural, com és evident, és dir, no hi ha que veure més que la situació cultural. València, per exemple, que a mi és una ciutat que m'agrada molt, parlen del turisme cultural. La meitat dels monuments estan caient-los, el Sant Piu V s'escau, s'escau el sostre del Palau de les Arts, els monuments que s'han restaurat en diner, bueno, s'escau el Col·legi de la Seda, menys mal que ha perdut, s'esqueien les pintures de Sant Nicolau, s'escau el Santos Juanes, és dir, és el desastre absolut, i els pocs monuments que s'han restaurat en diners públics estan tancats, o bé en mans militars com Sant Domènec, o bé en mans de l'Església, que després de restaurar-los com Sant Joan, Sant Joan de la Creu, o com Sant Esteve, o és que es van restaurar quan van fer allà de l'exposició aquella. Entonces, jo crec que és un moment molt greu, que demana generositat per part dels partits polítics precisament per a una transversalitat social. Jo crec que no és moment d'intentar treure vots amb això, perquè jo crec que és una situació molt més greu, i jo crec que es nota que la decisió de desmantellament està presa en que inclús ja no és que no representa la societat valenciana aquest tancament, sinó que no representa ni el propi PP, que aspirava a tindre el seu aparell de propaganda en Canal 9. És dir, és una decisió presa per la colla de Madrid i que passa per la destrucció cultural i l'asfíxia econòmica, que és el segon punt que estem veient. Només hi ha que veure el titular de les províncies d'avui, tampoc hi ha milions per a obres públiques ara. El segon punt per el qual estic aquí és per la indignació per la mentida com es va justificar el tancament, que és una mentida econòmica. Les balances fiscals ens diuen que som una comunitat que aporta més del que rep i tenen televisió, és dir, financiem televisions a comunitats que estan financiades i que a vegades tenen més d'un canal. Tenen televisió Ceuta, Melilla, Extremadura, Andalusia, comunitats que parlen la mateixa llengua que parlen les televisions privades i públiques. Té televisió Madrid, que és la seu de la 1, de la 2, de la 3, de la 4, de la 5, de la 13 i de tot. I entonces, jo que no soc molt nacionalista, em vaig sentir profundament valencià, com m'imagino que un jueu és sent profundament jueu el dia que el diuen tu ahí no pots entrar.
És a dir, com pot ser que jo siga l'únic d'Espanya que no té dret a televisió? A part de finançament i de moltes coses. Per fi, la tercera cosa de la que volia parlar és la meva indignació, és el tercer motiu pel qual em vaig apuntar, per el mètode com es va tancar. Jo soc escritor en castellà i em vaig sentir ofès que un individu no votat per la societat valenciana tanque un mitjà en valencià parlant en un castellà que em va fer por, perquè no és el castellà en el que jo escric, és el castellà dels falangistes de l'any 40. Eso se cierra. Aquí se habla castellano. És dir, es va tancar com a càstig. No es va tancar per un problema econòmic, es tanca com a càstig perquè no sou dels meus, no porteu camisa blava. I finalment hi ha els mètodes, el moment del tancament. Aquella oscuritat, els diputats escapant-se pels corredors en silenci quan algú volia preguntar-los alguna cosa. Aquella sessió siniestra en la que es decideix el tancament. Aquella nit en la que els guàrdies es passegen per els corredors d'un medi d'informació públic i nostre, en la que apareix un tipus que és del poble del costat del vicepresident, el pobre home, a tancar allò, el tanquen els policies. De repente, jo he viscut els estats d'excepció i vaig sentir que era el llenguatge d'un estat d'excepció. Vaig sentir que estava tornant a algo que jo pensava que no aniria a veure en la meva vida. I em vaig donar compte de que el que pensem que no va passar pot tornar a passar. Com pot tornar a passar una altra guerra, perquè estem veient lo d'Ucrània que em té indignat al mateix nivell que pot tindre això, no? I bueno, estos són els motius per els que vaig decidir participar en una iniciativa legislativa popular i em sent molt orgullós d'estar així.